L'ovelleta que va venir a sopar, de Steve Smallman. Il·lustracions Joel Dreidemi. Un altre cop sopa de verdures. Es queixava el llop. Tant de bo tingués una ovelleta. Em prepararia un bon estofat. El meu menjar preferit. Just aleshores. Era una ovelleta, Que puc passar? va dir l'ovelleta. Sí, estimada. Passa, passa. Arribes just a temps per sopar. L'ovelleta tremolava de fred. I ara? Va pensar el llop. No puc menjar-me una ovelleta que estigui tan gelada. La va apropar a la xemeneia i va buscar la recepta per fer estofat. Li feia venir salivera només de pensar-hi. L'ovelleta també tenia gana i li roncaven els budells. I ara? Va pensar el llop. No puc menjar-me una ovelleta. Si li ronquen els budells, podria tenir una indigestió. I li va donar una pastanaga. El farcit. Va pensar. L'ovelleta es va cruspir la pastanaga tan ràpid que li va venir sanglot. I ara? Va pensar el llop. No puc menjar-me una ovelleta que tingui el cinglot. Em podria fer venir cinglot a mi també? Però el llop no sabia què fer. Ho va provar llançant l'ovelleta en l'aire, però no va funcionar. La va aixecar pels peus, però no va funcionar. La va fer revoltar una bona estona, però tampoc no va funcionar. El vell llop va agafar l'ovelleta a coll i li va donar uns copets a l'esquena. L'ovelleta va parar de tenir cinglot, se li va arraulir els braços i de seguida es va dormir. Mai abans al sopar no havia abraçat el llop i de sobte va perdre la gana. L'ovelleta roncava dolçament. I ara? Va xiu-xiuejar el vell llop. No puc pas menjar-me una ovelleta que ronqui. El vell llop va seure a prop de la xemeneia i va pensar que feia molt de temps que ningú no l'abraçava. El llop la va olorar un cop i un altre. Aquella ovelleta feia molt bona olor, No! va dir el llop. Si me la menjo de seguida no passarà res. I quan estava a punt de cruspir-se-la, l'ovelleta es va despertar i li va fer un gran petó. No! Va cridar el llop. Sóc un llop gran i dolent i tu ets un estofat. T'ho faig. Va dir somrient l'ovelleta. I assenyalant el vell llop va afegir. Llop. Oh, senyor, dona'm forces. Va remugar el llop. Te n'has d'anar. El llop va abrigar bé l'ovelleta i la va fer fora de casa. Si et quedes aquí, et menjaré i després tots dos ens en penedirem. I va tancar la porta amb un plom. A fora era fosc i feia fred. Llop. Va cridar. Llop. Que puc entrar, llop. Però el vell llop es va tapar les orelles amb les mans. Gràcies a Déu que se Va n'ha pensar el llop. Aquí, amb un vell llop afamat com jo, no estaria segura. Després va començar a pensar en l'ovelleta, tota sola al bosc. Potser s'ha perdut. Potser s'ha congelat. Potser se l'han menjat. Oh no, què he fet? Va udolar el llop. Es va aixecar i va obrir la porta. L'ovelleta ja no hi era. El vell llop va sortir corrents cap a l'obscur bosc cridant. Ovelleta! Ovelleta! Torna! No et menjaré, t'ho prometo! Més tard, molt més tard, el vell llop va tornar a casa seva, trist, decaigut, cansat i sol. El llop va obrir la porta i allà hi havia l'ovelleta, Has tornat! va dir el llop content. No tens cap altre lloc on anar. L'ovelleta va fer que no amb el cap. Aleshores, t'agradaria quedar-te aquí amb mi? Va preguntar el llop. No em menjaràs, llop de debò? Va dir. I ara Va respondre el llop. no em puc menjar una ovelleta que em necessita. Em podria provocar cremor d'estómac. L'ovelleta va somriure i es va llançar als braços del vell llop. Tens gana, estofat meu? Va preguntar el llop. Et ve de gust una mica de sopa de verdures? És el meu menjar preferit. Conte contat, conte acabat.